El president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, aprofitava la seva visita a la Fira de l'Olleria per a conèixer les millores realitzades al local de l'agrupació musical La Nova, subvencionades amb fons provincials. Més d'un centenar de persones, entre músics, educants i veus del cor, conformen aquesta agrupació, que ha anat condicionant les instal·lacions d'una antiga nau industrial amb ajuda de la Diputació, amb una última subvenció de 60.000 euros i la Generalitat. Actualment té en funcionament l'Escola de Música, on estudien 60 alumnes i una zona comú de recepció i oci. En primer lloc, el que vull és felicitar a la banda La Nova pel seu treball, per l'entusiasme, per ficar en marxa un projecte que jo crec que és un projecte molt ambiciós, d'una banda de més jove, una banda que té pues, al voltant de 13 anys de vida i que ha sigut capaç de mirar més enllà, de ficar les llargues per veure pues, què projecció de futur vol tindre, i per això ha fet una inversió precisament en l'adequació i primerament en l'adquisició de tot aquest espai. Per tant, des de la Diputació de València el que hem intentat sempre és donar el màxim suport a les bandes, el donar el màxim suport a la música. Som d'aquells que pensem que la nostra província, que la província de València, no s'entén sense la música i sense els músics, i per tant volem estar al seu costat. No? Ho fem, jo crec que any rere any, a través de subvencions que venen a significar uns 3 milions d'euros anuals. En el cas, a més de La Nova, segur beneficiària d'una subvenció de 60.000 euros en l'última convocatòria, i el que volem és poder continuar treballant colze a colze tant en l'Ajuntament de l'Olleria com amb la banda. Estem contents de que pugui veure el nostre projecte de construcció de local. El que puc veure és el tema de l'escola, que està mitjanament acabada, és on es donen les classes, i ha pogut comprovar el que serà el futur auditori de La Nova. Des de l'any 2009, La Nova té la seva seu en l'Avinguda Treballadors, on va adquirir una antiga nau que han anat rehabilitant. Esta banda va partir de zero. Concretamente, quan van començar, ensallaven en un quarto d'asseo d'un parc que decide el poble, i poquet a poquet es van il·lusionar i van tirar avant aquest projecte, i la veritat és que ha costat molt, però ja estem veient les formes que està agarrant, i la veritat és que la banda cada dia està anant a més. Estan vinguent a l'Ajuntament per demanar per fer projectes conjuntament amb la Regidoria de Cultura, i l'any passat, per exemple, van portar a Dani Miquel, que va fer una actuació conjunta amb la banda en el Parc Beat Ferreres, i la veritat és que anem a apoyar tant a una banda com a l'altra, les dues anem a apoyar-les, tot el que siga cultura, l'Ajuntament de l'Olleria està per ajudar-los. Per al futur hi ha projectat un auditori en la part central de l'edifici i noves classes, a més d'un arxiu en l'ala dreta de la nau.